Quin despropòsit! Un programa presentat per la Mar Vilamajor i en Guillem Gea. Bona tarda, que estiguem fent aquest episodi és un miracle, ja us ho avanço. Sí, no sé, ho hem solucionat tot, però ja estem aquí, estem gravant, llavors hem de tirar endavant, Mar. Hem de tirar endavant com sigui. Correcte. Què tal, com ha anat aquest cap de setmana, Guillem? Doncs bastant bé, o sigui, ha sigut tranquil·let en aspecte de, bueno, al final el dissabte vaig fer un sopar que va acabar en un copeo i que va acabar en sortir una estoneta. No pares, t'has de relaxar una mica, ja t'ho dic. Vale, no, i ho diu la que va sortir el divendres. I a sobre, que sapigueu tots que el divendres el vaig trucar i em va dir que no sortia perquè es trobava malament. Estic molt congestionat, estava molt malament. Em fa molt mal al cap. Estava molt malament. Si hagués sortit aquell dia, hagués estat molt pitjor al cap de setmana. Excuses. Però bueno, de totes maneres, el millor és que ens portem malament i no vam sortir junts ja. És això. Correcte. No alimentis més ja els rumors, Guillem. No, home, no. Res, recordar a la gent que ens pot seguir a totes les xarxes socials, que, per cert, hem arribat als 500 seguidors a Instagram. Bueno, estem a tope. Que això s'ha de celebrar. I per celebrar-ho, avui, Mar, fem alguna especial o...? Sí, podem fer alguna especial. Per cert, t'havia de comentar que aquesta setmana he estat superenganxada, no sé què m'ha passat, a aquesta cançó que parla de Vilassar de Mar. Quina? Que diu alguna cosa així com... Vinc d'un poble vora el mar que banya els seus amors en una platja sense arena. Que xulo! Benvinguda, Judit. Moltes gràcies. Ens fa moltíssima il·lusió, de veritat t'ho dic, que estiguis aquí avui amb nosaltres. Igualment. Sí. Una vilassarenca de tot cor, de veritat. Ha viscut el despropòsit que és aquest programa ja un despropòsit literal. Des dels seus inicis. Ja només podem anar cap a millor. Això és el bo. Hem fet una primera impressió, bueno, mig així boneta, i ara tot a millor. Us sembla si comencem i així introduïm a la Judit? Vinga, endavant. Som-hi. Bueno, clar, jo estic emocionadíssima, el Guillem també, perquè ens agrada molt la Judit. Gràcies. L'escoltem molt i a més creiem que té una veu, no, doncs, molt personal i d'aquestes veus que arriben. I per als que no la conegueu, no, us poso una mica en context, ella és la Judit Nederman, és cantautora vilassarenca, té 34 anys, corregeix-me si m'equivoco, perquè millor que tu això no ho sabrà ningú. La Judit té 6 àlbums, si és així, no? I aquesta nit ens ha dit que justament treu una nova cançó. Sí. Això, si vols, ho parlem una mica més endavant. La Judit canta en moltes llengües. Canta en català, en castellà, en portuguès, en francès. I a més ve d'una família d'artistes. El seu pare canta, la seva germana Meritxell canta també. Sí, la meva mare també canta. La teva mare també canta, mare de Déu, senyor. Toca la guitarra, el baix. Una família d'artistes total. És realment fort. A més, ha col·laborat també amb artistes com Alejandro Sanz, amb Stay Homes, amb Maren, també l'hem escoltat amb Charango. Ha cantat als Goya, que per cert he de dir que soc molt fan de l'actuació de la Maya i la Rosalén amb tu als Goya, o sigui, molt fan. Era un medley així de les cançons nominades aquell any. Vull dir, és molt concret. Més endavant ho escoltarem i en parlarem, si et sembla. I, a més, també és organitzadora del Festival Floral, que uneix Vilassar de Dalt amb Vilassar de Mar, que, si no m'equivoco, és del 22 al 24 de maig, així que queda poc, ja. Exacte, i això ho puc fer perquè ho faig amb el Martí Sant Climent, que és el meu grandíssim amic, que ell és gestor cultural i controla molt com s'organitza un festival, perquè t'asseguro que si no ho fes amb ell no podria fer-ho per res. Clar, m'imagino que no deu ser fàcil. No. És un follon. Però molt contents de fer-ho. I moltes més coses que parlarem més endavant, però a mi el que realment em sorprèn de tot és que portes moltíssims anys i vas començar de molt jove. Sí. Com a cantautora o en general, vols dir? En general, no? Sí. Aviam. Mira, la primera vegada que vaig cantar en un escenari va ser a la plaça del Barato als 13 anys. Ostres. Uau. Sí. Que me'n recordo que no sabia com es presentava i vaig dir Blue Bossa, que era la cançó que tocàvem. Vaig dir Blue Bossa per tots vostès. Vaig fer com una pausa perquè no sabia si tractar el públic de vostè o de tu. I vaig dir vostès. I està gravat, per això me'n recordo. Ostres, que bo. I sí, amb el meu conjunt instrumental de l'aula de música va ser el primer cop que vaig cantar així amb un micròfon a dalt d'un escenari, aquí a Vilassar. Sí. Molt bé. I realment, els nervis com els vas controlar? O sigui, estaves nerviosa al ser així, primera actuació, encara que siguis aquí a Vilassar? Ostres, jo m'imagino sortir allà davant del públic i no poder ni treure la veu. Sí, jo crec que estava nerviosa, però la veritat és que no recordo el dia en si. O sigui, tinc imatges de l'escenari, de veure el públic, de com em sentia al cantar, no?, els primers cops. Però també és veritat que estava molt acostumada a estar a l'escenari, perquè des de petita
fèiem concerts amb l'aula de música, amb l'escola també, o sigui, que anava a l'escola de presentació, i recordo molt ja exposar-me des de petita, no sé, sempre m'ha estat algú molt natural. Anaves a les monges? Sí. No ho sabia, això, veus? Això a internet no surt, eh? Això a internet no surt perquè, bueno, tampoc és... Tampoc és algo interessant, no? Bueno, és molt comentable, moltes coses, sí. Però sí, mira, perquè el meu pare va anar de petit i ens van apuntar allà. No, realment he de dir que vaig tenir professores molt, molt estupendes i quan vaig arribar a primer d'ESO anàvem com molt bé. Molt ben preparats, no? Sí, molt ben preparats. Vull dir que vaig tenir una experiència molt chill a primer d'ESO. Sí. Perquè a quin institut vas anar? A Mataró, Santana. Ah, mira. Sí. Molt bé. Sí. Molt bé, molt bé. M'hagués agradat anar a Vilassar, la veritat. Sí? I si haguessis pogut escollir entre Pere Ribot i Vilatzara, a quin haguessis anat? Buf, ni idea. No, eh? No sé, perquè conec gent de tots dos i tothom és com que mola molt. Nosaltres dos vam anar al Vilatzara. Sí. Allà és on ens vam conèixer. Realment és com que a Vilassar hi ha gent molt creativa i hi ha molt artista. O sigui, això ho vam parlar de fet en un episodi amb el Pol Pla, que suposo que el deus conèixer, que també és cantautor. Vam gravar un episodi amb ella aquí a la platja a l'Espigó de Garbí. I ella ens deia, jo crec que això passa a Vilassar perquè és com si tinguessis un forn de pa sota casa teva, no? Que fan uns croissants molt bons i t'arriba com aquella olor. I llavors tu dius, ai, doncs faré croissants, saps, l'endemà? Què vols dir, que s'encomana la creativitat? Sí, jo crec que és així també. A veure, jo sempre l'he notat un lloc que té alguna cosa, però clar, no sé si perquè hi ha molts llocs que tenen alguna cosa, Sí. No ho dic com algú de Vilassar. Però sí, o sigui, hi ha una manera de relacionar-se, d'estimar-se al lloc, no? Tothom, o molta gent s'ho estima molt i això també fa caliu i aquest arrelament és molt inspirador, almenys per mi. I el mar, encara que tinguem la nacional... Això ajuda, eh? Sí, estàs aquí mirant el mar. Ara està passant un camió per aquí davant. És que hipnotitza. Sí. I sobretot és que a Vilassar, en la part creativa, artística, és que sobretot en l'àmbit musical... Sí. Hi ha és molt espectacular. molta Què gent. passa? O sigui, és que realment sempre diem, hem de portar gent jove, de tots els àmbits, però és que aquí a Vilassar, sobretot el que destaca és l'àmbit musical. O sigui, l'artista. L'altre dia vam portar un DJ que punxa clap. També he portat cantants. Però és que aquí a Vilassar hi ha sobretot cantants, que toquen instruments... Sí. Tot, hi ha de tot. Llavors, clar, no parem de repetir que hem de portar gent i sempre diem, ostres, avui portem un nou artista. Però realment... El Guillem em diu, Mar, prou de portar cantants o gent relacionada amb el món de la música. Jo li dic, però és que a Vilassar, o sigui, només hi ha cantants i gent relacionada amb el món de la música, vulguis o no. Judit, vinc d'un poble vora el mar. Aquesta cançó, i aprofitant que ara estem parlant de Vilassar, tu quin any l'escrius, aproximadament? El 2017. El 2017 escrius Vinc d'un poble vora el mar, que per cert, això t'ho vaig comentar ja off the record, hi ha una part, no, que parles del Feliu, el Feliu, que és un dels avis que ve a la tertúlia d'avis de Vilassar Ràdio. Però, o sigui, sento que aquesta cançó és com que l'escrius des de molt dins, no, teu? Sí. O sigui, potser és com una manera com de posar paraules a aquest amor que sents cap al poble. Sí. Aquesta sensació que us deia de pertànyer, tenia moltes ganes de volcar-la, no? Perquè les cançons de vegades venen com soles i et trobes parlant de coses molt intenses que et puguin estar passant en el moment, no? De, no sé, amors, desamors, quan et supura l'emoció, diguéssim, no sé, acaben en una cançó i quasi ni te n'adones, no?, del procés. Però quan estava fent el tercer disc, sí que em vaig fer com una llista de què m'agradaria que anessin les cançons, com per partir d'un altre lloc, no?, que no fos tot tan espontani. I llavors una cançó sobre Vilassar tenia moltes ganes de fer-la. Tenia la referència del meu pare, que ha escrit la rumba de Vilassar, que m'agrada molt. Sí. I després també la cançó del meu carrer del Serrat m'agrada molt. No sé, quan algú és capaç de transmetre això, un amor per un lloc, m'emociona. I com que sempre he sentit aquest amor pel poble, perquè no tothom se sent d'un lloc. És una sensació molt concreta i em sembla com una sort, quasi com tenir fe, saps? Sí. O sigui, o la tens o no la tens. I pertànyer
més enllà d'on hagis nascut, no? També em sembla que és una sort de dir, ostres, t'estimes el lloc on vius en aquell moment o on has nascut o tot això. I res, i llavors estava, la veritat que amb una mica de crisi compositiva, me'n vaig anar a una masia a la Riera de Gaià, per allà a Tarragona, i portava tot el matí com provant i no em sortia res, i me'n vaig anar a fer una volta i tornant per una riera, precisament, em va venir la melodia primer de... I vaig pensar, ala, és com una melodia d'himne, no? Perquè si us hi fixeu, bueno, els himnes en general... jo què sé, tenen com aquests... Sí, els hi va... Sí, l'arpegi major, així com amunt i avall, jo què sé, tot el camp, saps? Sí, o tin, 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 saps? Comença així el panel d'Espanya, potser no us agrada. No, el d'Espanya no massa, però ja t'entenem el que vols dir. Però vull dir que... Vaig pensar, ostres, i llavors em va venir, vaig connectar-ho amb m'agradaria fer una cançó del poble i em va sortir de seguida la frase aquesta de vinc d'un poble vora el mar. I llavors ja, no sé, vaig començar a fer com tota la lletra i una curiositat és que primer la tornada era i sempre torno al mar, allà on puc respirar i sento que la sal m'abraça. I jo li envio sempre les cançons a la meva germana petita, la Mireia, que és molt, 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 molt crítica i molt bona oient de música perquè escolta de tot i ella no es dedica a la música, llavors és una oient molt, molt preuada, perquè no està... Bueno, la meva altra germana també és preuadíssima com a oient, però vull dir, algú que té com perspectiva i que no està allà dins decidint acords i melodies, va molt bé. I em va dir, la tornada em cansa que repeteixis com tot el rato la mateixa melodia, no? I vaig pensar, ostres, té raó. I llavors vaig canviar-la. I vaig fer això de sempre torno al mar, allà on puc respirar i sento... Que al final va fent ta, ta, ta... Sí, això seria com la melodia desglossada, com lo important, no? Com que va pujant. I això crec que la va fer com millorar molt. No sé, o sigui, vaig pensar que cada cop era més rodona i llavors li vaig afegir la part final de vinc d'un poble vora el mar, que es converteix com en una festeta i vaig repetint això. I la vaig enviar als músics i els hi va encantar. I llavors, no sé, a poc s'ha anat convertint en una cançó molt important. O sigui, quan vaig treure el disc no m'ho pensava. De fet, no va ser ni single. O sigui, vaig treure altres singles. Vaig fer, crec que 3 videoclips d'altres cançons. I a poc s'ha anat convertint en la meva cançó més celebrada, crec, perquè tot arreu la volen sentir. O sigui, me la van demanar a Buenos Aires. En sèrio? Sí. A Buenos Aires la gent la cantava. De veritat m'ho dius? T'ho juro. Jo estava cantant i concentrant-me per no plorar perquè pensava, però com canten en català? I no eren catalans, Home, és que jo el sento una mica l'himne de Vilassar. O sigui... Clar, però és l'himne de Vilassar, però l'està cantant gent de Buenos Aires, o sigui, això... Sí, però sí que és veritat que jo sí que he vist gent que ha vingut de fora, de Barcelona, qualsevol cosa, que quan pengen alguna història de Vilassar posen aquella cançó. Perquè, clar, saben que tu ets d'aquí i saben que aquella cançó parla d'aquest poble. Llavors és com, l'he de posar. I això sí que ho he vist. Quina il·lusió. Jo sí que ho veig com de música icònica del poble. Realment sí, o sigui, jo si hagués de pensar en una cançó, no?, que descrivís a Vilassar, doncs seria aquesta. Doncs moltes gràcies, però n'hi ha moltíssimes, Sí. Hi ha un disc aquí que va fer el company, en Jaume, que va recopilar tot de cançons que parlen de Vilassar. Per això que dèieu que hi ha tanta gent músic i tanta gent que s'ho estima, que això ha sigut un... De fet, ara potser m'estaré colant, però l'Àngel Llàtzer no té una de Vilassar. Sí, oi? Té una cançó de Vilassar que després buscarem quan tingui temps. Més endavant ja us ho expliquem. Sí, jo estava buscant això també, la referència això que estàs dient ara dels arpegis, i jo que escolto molt, per exemple, la Rosalia, també utilitza molt aquest recurs de com primer començar i de sobte pujar-ho cada cop més. Per exemple, ara em ve o estava buscant la cançó, no em venia la de Hentai, no sé si se us ve al cap, però bueno, n'hi ha un moment on es posa molt melòdica, on només s'escolta la seva veu i fa literalment això. És un altre recurs que utilitza moltíssim i sí que és veritat que marca molt això de fer-ho una mica com a himne. De dir, ostres, he de potenciar la meva veu, que s'escolti realment, de dir, ei, aquí estic jo. El rock de Vilassar de Mar, es diu. El rock de Vilassar de Mar. Sí, és que una vegada estava buscant com cançons de Vilassar, no em preguntis per què, i la vaig veure i vaig... És broma. Merda! I la vaig veure i vaig pensar, ostres, que curiós, realment. Doncs sí. Sí que és veritat que hi ha diverses cançons del poble. I jo tinc una pregunta, Mar, que és, en quin moment estaves tu a l'aula de música,
tu ja anaves pensant de dir, ostres, vull ser cantautora? O sigui, em vull No. dedicar a la música... No. No. Clar, i com va ser aquest canvi de deixar la música i dedicar-te plenament a ella? O sigui, qui van ser el punt crític de dir, vale, tiro cap a la música? Aquesta decisió la vaig prendre quan estava acabant batxillerat. Vale. De fet, ja vaig triar el batxillerat pensant... vaig triar l'humanístic perquè vaig pensar, em sembla que seran els últims anys de fer com colzes i estudiar, saps? Ja ho senties, no? Sí. I sí, i quan s'acostava... Me'n recordo que vaig anar a fer la selectivitat super tranquil·la, que estava tothom nerviosíssim i jo estava super tranquil·la perquè pensava, bueno, la faig per tenir-la. Clar. Però no tenia cap mena d'intenció d'anar a la universitat. Jo volia fer el grau superior de música i m'estava preparant per l'ESMUC, el que passa que no va sortir plaça de cant aquell estiu, però justament al taller de músics, que és on jo vaig començar a estudiar música moderna des dels 15 anys, van obrir el superior aquell any, i llavors em vaig presentar al superior del taller de músics i em van acceptar, i llavors vaig fer tota la carrera allà. Però abans de tot això, o sigui, jo aquí quan era petita tocava la guitarra clàssica a l'aula de música, i vaig estar estudiant fins als 12 anys, vaig passar al Conservatori Municipal del Bruc, i allà vaig fer un parell d'anys, i als 13 combinava el Conservatori i guitarra clàssica amb classes de cant, perquè jo ja vaig començar a cantar amb els meus amics, amb el conjunt instrumental, i tot el dia cantava per casa, i la meva mare, que és superatenta i controla musicalment, em va dir, vols que t'apunti a classes de cant, i vas fent les dues coses, i després dels 15 anys, quan veia que a mi no m'interessava la clàssica acadèmicament, o sigui, sempre m'ha fascinat escoltar-la, però no em naixia estudiar les matèries que m'estaven ensenyant, i en canvi em passava tot el dia cantant estàndards de jazz i amb els meus amics, o sigui, jo no vaig anar a la discoteca mai, vaig anar 2 vegades, o sigui, jo em passava totes les tardes de tots els dissabtes tocant, o sigui, m'encantava. I llavors em va dir, vols estudiar música moderna i jazz? Me'n recordo una conversa amb la meva mare i la meva tieta, que també és pianista. I llavors em van apuntar al taller de músics amb 15 anys, que això va ser molt precoç, perquè els meus companys de classe tenien 20 i pico. O sigui, jo era molt, molt joveneta, però jo estava allà com a tope. I em van apuntar moltes assignatures i estudiava molt, perquè m'interessava molt. I jo només volia acabar l'ESO als matins per anar a casa i estudiar, o per anar-me'n a Barcelona i que m'ensenyessin allò, saps? O sigui, em fascinava molt. I llavors ja a poc, del grup que tenia aquí a Vilassar, en vam muntar un que es deia Illegal Jams, que era d'Esca Jazz, i gràcies a ser la cantant d'Illegal Jams, que vam fer diversos concerts aquí a la Fàbrica de Cabrils, aquí a Vilassar, em van trucar dels Gramophone All Stars, que era un grup d'Esca Jazz com que estaven com en un circuit més català, i va ser com el primer grup professional que em van proposar de cantar. De fet, em van fer com un càsting, però jo em pensava que era el primer assaig, que això és molt graciós. Jo vaig anar al que jo em pensava que era el primer assaig i era un càsting. Jo estava molt tranquil·la, vaig cantar tots els temes, i al cap de 2 dies em truca el Genís Bou i em diu, ei, que sí que t'agafem. I jo, moltes gràcies. Que encara no, no, clar, no el coneixia gens, o sigui, no el coneixia com després, no? I li vaig dir, moltes gràcies, que bé. I per dintre pensava, però si jo ja estava dintre. Clar, t'hauríem veure amb una soltura i tot, de dir... Sí, no sé. L'agafem, perquè clar, no és el mateix anar a saber que et van a fer un càsting, que és com un examen, a no ja dir... Primer assaig, tranquil·let, pim-pam... Sense nervis cap, que fort. Ara que parlaves de la teva tieta, que també és pianista, no? Creus que el fet de... Tinc 2 tietes pianistes. En sèrio? Sí. És que és molt fort, el clar, teu, de veritat t'ho dic. Com no sortir d'artista, és que clar, amb tota la família... Creus que en aquest sentit, o sigui, això d'haver crescut en una família de músics, t'ha fet a tu també voler anar destinada a ser-ho, també? O és una cosa ja que realment la portaves a dins perquè ets així? A veure, jo crec que l'entorn musical és com un sòl fèrtil. O sigui, clar, jo, quan la meva mare estava embarassada, ja feia bolos, assajava... O sigui, vam néixer i créixer en música, perquè sempre sonava música a casa. Jo tinc un vídeo amb el meu pare, que jo amb 2 anys amb un micro, saps, que ell posava Pat Metheny i jo cantant amb el micro. O sigui, jo amb 2 anys ja sabia el que era cantar amplificada, saps? És que és molt graciós. Llavors això jo crec que et va omplint, no? Però després la decisió
estudiar tanta música i voler-se dedicar a la música, no sé si té tant a veure amb l'entorn musical, perquè l'ofici de músic com a tal, o sigui, viure dels concerts i de les gravacions com estem fent la Meritxell, la meva germana i jo, això és veritat que aquest perfil no hi és a la nostra família. O sigui, tothom ha fet música, ha combinat classes amb grups i fan bolos, no? Sempre, però no, diguéssim que no han fet carrera com a músics professionals únicament. Llavors, no sé, en aquest sentit, jo crec que potser sí que ens ha donat molta força i el que més destacaria, però això crec que és independent de si la família és música o no, és el suport que hem rebut. O sigui, nosaltres quan hem traslladat que volíem ser músics ha sigut un motiu de molta alegria, saps? Que tinc altres companys i companyes que potser ho dius a casa i diuen ui, vols dir? I si no coneixes el món, no, espanta molt. Clar. Ja tenint un background és més fàcil. Sí. Inclús deu fer molta il·lusió, no?, en aquest sentit. O sigui, si al final... Seguir el llegat. Sí, exacte. Sí, i que han viscut amb molta alegria tots els passos que han sigut, no sé, ara parlo per mi, no, però vull dir que jo he viscut unes coses molt, molt, molt extraordinàries, crec. Vull dir, l'altre dia mateix que estava fent un concert amb orquestra, no, de les meves cançons, i la meva família estava allà com molt feliços, però, o sigui, me'n recordo que vaig sortir i em van abraçar, em van felicitar, i pensava, és que quan tenia 14 anys i vam fer un concert a la plaça de l'Era, saps? També estaven allà tots, i quan vam acabar també em van felicitar. O sigui que aquest suport ha sigut, com es diu? Incondicional, no? I des de l'inici, no? I això, doncs, no sé, em fa molt feliç, vull dir, em sento molt afortunada perquè entenen i valoren el que faig. Tinc la sensació que ets una gran artista amb un gran nom, no?, dins de la indústria musical, però no, sí, o sigui, és així. Però alhora és com que has aconseguit una mica, jo crec que el que voldria tot cantant, que és també passar desapercebuda, o sigui, sento com que, sí, de veritat, sento que ets com una persona bastant privada en aquest sentit, que per molt que de sobte estiguis cantant a uns Goya, no apareixes a ninguna interview ni a cap revista de premsa rosa, ni la gent vol saber de la teva vida. Vaig sortir a la premsa rosa quan l'Alfred i la Maia es van enamorar, perquè parlaven de les meves cançons. És veritat, a OT. I de cop vaig sortir a la premsa rosa com a Celestina, i rebia molts missatges per Instagram de gent que m'agraïa haver unit a l'Alfred i la Maia, i clar, és l'únic cop que he sortit a la Lectures i a la Ola i tal. I em va bé. No sé, a mi realment posar la cara, diguéssim, no em costa, però sí que he anat amb compte en el sentit de... Vull dir que la poso per la música, única i exclusivament. O sigui, no... Sí, t'agrada estar fora del focus, diguem. Sí, o sigui, accepto ser coneguda si això em permet viure de la música. O sigui, em sembla que és un pack que és necessari, no? Perquè costa molt viure de la música si no poses... Sí, totalment. I llavors jo això ho tinc molt integrat des del principi i és veritat que a mi no em pesa. Així com parlo amb altres companyes que a vegades em diuen, ostres, no? Que potser, no sé, entren a un restaurant i tothom les mira i els hi fa mandra, no? No sé, jo ho tinc bastant integrat. També és veritat que la gent la trobo molt educada. O sigui, que jo no visc situacions gaire incòmodes de dir, ui, ara, no sé, ho visc com a part de la feina. Però sí, no he entrat mai en el món aquest del gossip, diguéssim. Bueno, ja està bé, no? O sigui, en aquest sentit, jo, si fos tu, estaria superorgullosa. Sí, no sé, també ha sigut una cosa natural, no és que hagi fet un esforç actiu. Sí. Clar. O sigui, és que potser... O sigui, jo la visió que tinc, i corregiu-me si m'equivoco, és com que sento que la gent t'admira per la música que fas, però a la vegada no vol com consumir, perquè tu tampoc els hi dones algo que consumir, saps, teu? O sigui, a nivell de que potser no ets tan activa com altres cantants per xarxes o vas a esdeveniments. O sigui, en aquest sentit, crec que ets bastant més humana. O sí que vas a esdeveniments, però no ho mostra. Sí. O sigui que pots anar a gales i tot això. Comparant-ho amb artistes en plan molt mainstream, t'estic parlant.
Ja. Doncs no ho sé. Clar, perquè TikToks fas? És que... No, clar. em vaig fer un Per TikTok, però ho vaig intentar una mica i de cop vaig dir, però... Però cantant. O no fent balls, dic, com No, estarà... vaig intentar, no sé, però em va fer com... Em va anar gros, vaig pensar, però això ara com es fa? Quin és el tipus de contingut? Així com Instagram una mica més natural, inclús m'agrada ser creativa dins de les possibilitats de l'Instagram. No sé, TikTok em feia molta mandra. I ja sé que és com molt important, però... Bueno, no té per què. O sigui, sembla que ara és l'única forma de promocionar-se, que és per xarxes, i realment, clar, abans els artistes no tenien xarxes o no explotaven tant això. Clar, és que jo el primer disc no tenia Instagram. Per això, o sigui... Era molt meravellós, I com t'ho vas fer per promocionar-ho? Pues era Facebook, mail Clar. i... Bueno, i 20, ja està. no? Potser estava en És que és fort, em sento una mica gran dient això, No. però me'n recordo molt al final de la primera gira, el primer disc, com de fer-me un compte d'Instagram i dir uau, què és això? És nou? A veure, què tal? Saps? També compartir-ho amb altra gent. Jo crec que era més esforç de dir, ostres, vaig a compartir aquesta cançó de Judit tal, i anar a passar per WhatsApp, i al final, doncs, anar sumant. Ara que estàvem parlant de... Bueno, que has tret el tema de l'Alfred i la Maia, tenim aquí un petit tall d'una actuació que vas fer als Goya. Aviam si la podem escoltar. Dejé llevar por el azul del cielo. Intenté gritar, eres lo que más quiero. Mi voz se quebró cuando te vi alejarte. En aquest fragment només t'escoltem a tu, però és una cançó que també cantes amb la Maia i la Rosalén. Tu quan de sobte et veus a l'escenari dels Goya, què penses? Què sents? Aviam, aquesta actuació en concret ho vam passar... Bueno, jo ho vaig passar una mica malament perquè vam tenir un problema amb la claqueta just començar. La Maia va sortir i va dir tenemos que parar i vam tornar a començar l'actuació i jo era la primera vegada que cantava als Goya, bueno, i de moment ha sigut l'única, però era com... No sé, jo sentia molta pressió perquè cantava amb dos cantants superfamoses, era en directe per Televisió Espanyola, tot com... No ho sé, i va passar això just al principi i d'alguna manera em va relaxar perquè era com, bueno, el pitjor ja ha passat, ara només hem de disfrutar, però sí que tinc la sensació que si ara em truquessin, no sé, que he après, saps? Que tinc més tables i que podria estar més tranquil·la, inclús si passés alguna cosa així. Perquè també a mesura que vas avançant, no sé, sí, vas aprenent l'ofici. I ara em sento en un molt bon moment en aquest sentit. Clar, ja t'hauràs trobat de situacions que poden passar a dalt d'un escenari, de moments d'improvisació, de moments d'errors que la gent que no ho noti, però tu sí que ho saps, però que no se't noti a la cara que algú no està anant malament. Clar, tu ja t'hauràs trobat de tot. Jo hauria de dir-te quina ha sigut així com l'experiència on vas dir, vale, no sé com vaig sortir d'aquí. Aquesta va ser aquesta? Els Goya. Aquesta és una de les més bèsties que he viscut. Sí. Sí, sens dubte. En directe, quants milions de persones veuen els Goya? És que moltíssimes. no sé quan deu ser... És que no ens van enviar la claqueta, diguéssim, llavors van disparar un acompanyament, el Manu Guix estava tocant amb un to i de cop va entrar un acompanyament amb un altre to i quan entrava aquest altre acompanyament és quan a mi em tocava entrar. Però la Maia que entrava primer encara no havia entrat perquè no havíem sentit la... Clar. Llavors és que era col·lisió absoluta musical i no sé, vaig aprendre molt de la Maia, que tingués com la soltura, no, de sortir i dir, escolta, hi ha hagut un mega error, hem de tornar a començar, perquè això es nota molt, com cada format, al final l'aprenentatge és el fer moltes vegades una cosa. I llavors, per exemple, jo concerts n'he fet, és que no sé quants n'he fet, o sigui, crec que n'he d'haver fet 1.000 segur, o no sé. Ostres, és molt, A veure, és que porto 20 anys fent concerts. O sigui, si contem des dels 13, clar. No sé quants n'hauré fet, però... No, sí, no et quedes curta. 1.000 jo crec que no et quedes curta. Molts. Llavors, per mi pujar a un escenari i cantar amb un micro i
relacionar-me amb el públic i tal, això és una cosa que sento que tinc molt per la mà, no? Tele, ara ja en començo... O sigui, ja n'he fet molta, no? Però me'n recordo els primers cops que anava a la tele, que era com... què és això, no? Perquè no sé, no hi ha el públic, és fred, has de trobar la calidesa en el que fas sense aquesta resposta. La ràdio també és un altre format. O sigui, cada espai té el seu. Inclús cantar en un menjador amb poca gent és molt diferent que cantar en un auditori de 1.000 persones o de cantar en un estadi, com vaig fer amb l'Alejandro Sanz, 33.000. Saps? És que això també Sí. això és un altre tema, també. És Sí, que... cada cosa té el seu i com més vegades la fas, més t'hi acostumes. És molt fort, però és així, no? I llavors, per això ho dic, que al final és ser constant i almenys a mi la meva experiència és que sempre se'm convida a llocs, a diferents formats i he anat aprenent molt de cada format. I llavors és molt, molt entretingut i molt, molt divertit perquè intento fer de tot. Parlaves ara de l'Alejandro Sanz. Teniu una cançó que es diu Este Segundo i tu cantes en català. Sí, No saps la il·lusió que em va fer de sobte. a mi també. T'ho va proposar ell? Sí. Ell, això era el context procés, que hi havia tantíssima tensió i a mi sempre m'ha fet molta pena aquesta reivindicació del català contra el castellà. O sigui, aviam, ara podríem aquí obrir un meló enorme, no? Però vull dir, per mi cada llengua té la seva riquesa i el català és absolutament increïble. Jo em sento absolutament devota del català i m'encanta cantar en català, em sento compromesa amb el català. Però sí, em fa pena quan llavors, no sé, s'ataca el castellà per defensar el català. O sigui, com amb les persones, vull dir, tu sigues qui ets i l'altre és qui és i no per atacar l'altre tu surts reforçat, saps? Bueno, ho visc així. Sí. I llavors l'Alejandro en aquest context estava com preocupat per això, no? Perquè la gent no es pogués com veure, en realitat, per molt enfadat que estiguis, no? Has de saber reconèixer l'altre i has de saber connectar. I llavors tenia moltes ganes de fer una cançó bilingüe i llavors, clar, la meva gran sorpresa va ser que em va trucar a mi, perquè jo en aquell moment doncs, acabava de treure el tercer disc. Et va trucar el telèfon, directe. Sí, o sigui, a través d'una amiga seva que em va venir a veure a un concert a Madrid, que ara som molt amigues, aquesta persona i jo, la Guiomar, aquí he fet una cançó en el meu 6è disc, em va dir, soc amiga de l'Alejandro Sanz, li agradaria col·laborar amb tu. I jo, clar, em vaig quedar a quadros i em va dir, et sembla bé que li porti un vinil? I jo, sí, clar, porta-li el que vulguis. I llavors, al cap d'unes setmanes, ell em va trucar quan estava precisament gravant una cosa per l'Alfred i la Maia a Televisió Espanyola. Ah, mira. I em va dir, estàs disponible ara? Tinc l'Alejandro aquí al costat i et vol explicar el projecte. I llavors em va dir, hola, soy Alejandro, encantado de saludarte. I jo estava, què? Perquè, clar, era la seva veu, no? Xerrant. Supermaco. I sempre em va tractar de tu a tu. Bueno, de fet, tenim molt bona relació. I sí, em va encantar perquè, clar, em va passar la cançó, em va semblar preciosa, em va semblar que jo hi podia com encaixar molt perquè el tipus de melodia, o sigui, la va fer ell, la melodia, no? Però jo el vaig cantar i dic, ostres, és que no sé, és com del meu univers també, me la sentia molt, molt pròpia. I llavors jo vaig traduir la lletra que ell havia fet al català, o sigui, la vaig adaptar, i algunes frases que potser no en català costava d'encaixar, doncs li vaig fer propostes, com la pell no té paraules, per exemple, me'n recordo que li vaig dir, això, què tal, t'agrada? I em va dir, sí. I res, i llavors vam gravar a distància, però després ens vam conèixer i em va convidar a cantar a 3 concerts. Sí, vaig anar a Elx, aquí a Cornellà i a Santiago de Compostela. Uau. I va ser brutal, o sigui, imagineu-vos cantar allà amb tantíssimes persones de públic, sí. no? I a més una cançó tan bonica, saps? I a part que ell l'admiro molt, o sigui, musicalment em sembla que ha fet cançons espectaculars que han passat a la història i la gent les continua cantant, i això és com la prova de l'algodón. I a part també com volca l'ànima, saps? Vull dir que el sents cantar i
i sents què sent. I això no tothom ho té. Té molta passió per la música, sí. I aquesta recerca, doncs, jo també la tinc i jo crec que per això també ens vam entendre tant. I llavors estic molt contenta perquè això em va obrir moltíssimes portes. O sigui, de cop a Espanya, per exemple, era com, bueno, qui és aquesta noia? En aquell context mega tens, però... Et va ser molt més coneguda, no? Sí. Ara comentaves aquesta confrontació, no?, entre el català i el castellà. En alguns artistes els ha passat ara amb el cap un Miqui Núñez, un Nil Moliner, que comencen cantant en català, no?, i després canvien al castellà. Alguna vegada has rebut alguna crítica d'algú per cantar tant en català com en castellà? Ara comentaves, no?, doncs, que et senties molt compromès amb el català. No, la veritat és que quan vaig fer el quart disc, que hi havia més cançons en castellà i que em va servir una mica com per acompanyar aquesta obertura, perquè realment la vaig notar i també després he començat a viatjar. Ara, no sé, per exemple, el 5è i el 6è disc ja és com meitat i meitat, i també hi ha francès, també hi ha portuguès, que ho he fet des de sempre. No sé, no recordo gaire hate, perquè és el que dius, crec que té a veure amb el que deies abans, de que no estic en el focus. O sigui, crec que a un hater no li surt molt a compte criticar-me, perquè tampoc es liarà massa, saps? Perquè és com que està clar que jo faig la meva proposta artística i que és plurilingüe i que, per exemple, el públic que em seguia crec que és un públic molt sensible i molt obert i que també entén que em puc expressar en una altra llengua. I si algú no ho ha entès, sí que potser vaig rebre algun missatge de «Ostres, ara cantes en castellà, et deixo d'escoltar». I jo vaig pensar, ostres, doncs quina pena, no? Perquè aquesta persona potser no sabrà mai que, per exemple, el cantant castellà he arribat a públic llatinoamericà que han començat a escoltar cançons en català i rebo missatges super emocionants de gent que em diu «Estic aprenent català amb les teves cançons», o parelles que són... no? Que un sap català i l'altre no, i llavors la parella li diu «Escolta aquesta noia», i llavors, saps? I venen moltes parelles als concerts que això, que l'altre em diu «Això, estic aprenent amb tu, no sé què». I no sé, i que al final, no sé, ara que fa uns anys que he començat a sortir, doncs per mi és molt emocionant cantar en català tan lluny. O sigui, és super emocionant. Home, deu impactar estar fora de Catalunya i que, jo què sé, portar 10, 15 cançons en català i que se les sàpiguen totes. Sí, o sigui, a veure, totes no se les saben. No, però que deu impactar que, bueno, en que no se les peguen de pe a pa, que sàpiguen trossos de les cançons i diguis, ostres... Inclús que les entenguin. Clar. Sí. O sigui, és realment fort. I també em passa amb els catalans que viuen pel món, Clar. Que, s'emocionen molt i és com, sempre em diuen «Oh, és com estar a casa», no sé. I penso, clar, que fort, perquè és com si els hi portessis un pa amb tomàquet, una truita, una mica de fuet, però fet música, no? És com, literal. Et porto una mica de la terra aquí. A veure, parles una mica a Catalunya. Parlem, si et sembla, del festival que organitzes a Vilassar de Dalt i Vilassar de Mar i passem a la següent secció. Si no m'equivoco, és del 22 al 24 de maig, oi? Aquest any hi ha alguna novetat respecte a les edicions anteriors? Sí, hi ha una novetat, que és que farem una presentació del festival a Barcelona, a l'Espai Francesc Cabón Maison, i allà programarem també un recital de poesia de la Greta Sibling i un concert de la Carmen Aciar, que és una artista argentina resident a Barcelona, que ha cantat amb la Clara Peia durant bastants anys i ara continua també. I res, i llavors seguim doncs, programant teatre, dansa, concerts, també tindrem DJ i a més aquest any, com a novetat, incloem un taller de construcció de panderos, d'adufes, que són uns panderos que es fan a Portugal, perquè tenim un grup de Portugal, que són tot dones, i canten veu i percussió. Fan veu i percussió, i elles mateixes construeixen els panderos i farem aquest taller de creació de panderos que ja està exhaurit, i estem molt contents, la veritat, molt animats, i ens agrada molt la programació. No està bé que ho digui jo, però és que sí. Està molt ben feta. Hi ha alguna actuació que es faci aquí a Vilassar, per exemple, de Torre d'en Nadal, pot ser? El dissabte tenim
un espectacle de dansa de la Magdalena Garzón amb el cor Aglepta al Mercat de la Flor. Això és una grandíssima novetat. Serà a les 12 del migdia i a més es fa a la sala de subhastes del Mercat. O sigui, és una experiència molt potent perquè, bueno, no ho hem fet mai, però estem convençuts de que serà increïble. S'ho ha inventat el Martí Sant Climent, que és un crac, que és el meu amic. I llavors, a la Torre d'en Nadal, a partir de 9:15, tenim la Maria, que és una artistassa del País Valencià. Després tenim les Crua, que són aquestes portugueses que us he dit que fan veu i pandero. I després tenim les Tartar Helena, que són unes jefes, no sé si les coneixeu, són un duet que, bueno, fa 10 anys, estan celebrant 10 anys de trajectòria i el que fan és recuperar repertori antic, però aportant com sonoritats noves. Els arranjaments són superoriginals, o sigui, han creat un codi molt propi i estèticament també és un bolo molt, molt, molt fascinant. O sigui, no et deixa per res indiferent i estem molt contents de tenir-les també. Molt bé, doncs haurem d'anar-hi, Guillem? Home, i tant. Us sembla si passem al joc de la cistella? Vinga. Som-hi, va. T'ho explico molt ràpidament, Judit. Aquí al teu davant tens un got amb papers a dins. Tu els hauràs d'anar obrint un a un, val? I llegint la pregunta en veu alta. Llavors agafaràs una pilota, el Guillem ara es posa la cistella al cap i si l'encistelles hauràs de respondre la pregunta. Ja t'he dit abans que si no vols respondre alguna no passa res. Perdona, si l'encistelles haurem de respondre nosaltres la pregunta. Si no l'encistelles tu. Vale. D'acord? Perfecte, ja en tinc una. Ja l'he pifiada, no? No, ho estàs fent bé. Ah, vale. M'encanta aquest joc. Sí, no... M'agradava molt jugar a bàsquet. Ah, sí? Sí, Aviam, a la meva família hi ha molts Ja? Vinga, Vinga, sí. així. Som-hi. basquetboleros. Algun dia ho explicaré bé la primera, sempre em passa. Vale. Llavors, Vale. la primera pregunta és... Quina ha estat la vegada que has passat més nervis i amb què? Vale. Aviam. Oh! Ostres, Dins! Crec que és el primer cop que s'insisteix a la Que primera. fort! Ha dit que li agrada molt el bàsquet, ho Clar, estem clar. comprovant. Et sembla que la respongui jo? Vale. La vegada que he passat més nervis va ser el meu primer dia d'universitat que no coneixia absolutament ningú i de sobte em vaig trobar en una sala plena de gent, no sabia, amb perdó, què collons fer, ni amb qui parlar i, bueno, ho vaig passar molt malament. Jo així, ràpid, jo fent un bolo de DJ, jo sí que... Sí? Sí, El sí, teu sí. primer bolo? No, a l'ella. És que el Guillem és DJ. Uau! Sí, Sí, has sí. de saber-ho. Va, us sembla si continuem? Continuem. Segur que la Judit hauria dit una cosa super heavy, però... Ja. Te'n penedeixes d'haver escrit alguna cançó? Oh! Sí, home. Sí, home! Tu, Dins. jo estic flipant. Vale. Clar, és que nosaltres no hem fet ninguna cançó. Diem sí o no, ens empeneïm d'haver portat algú, per exemple, al programa. Jo no. Jo diria que no. No. T'ho has pensat? Sí. Bueno, Vull, la següent? O què? Sí. Quantes sí, són? sí, no, Ves. si és que... Un artista amb qui no col·laboraries mai. Aquesta és forta, Aquesta és forta. Oi! Vale, Fora. bé, la primera forta. I una mica la Toca mullar-nos. justificació. Aviam, no passa res. Jo sempre dic que has de pensar en algú que sigui supercancelable, saps? En el sentit Sí. d'algú que l'hagi liat molt fortament. Ha de ser musical, no? Sí. Sí. Hi ha gent que l'està liant molt, últimament, amb declaracions, o sigui que... Sí, no, però clar, o sigui... Algú, per exemple, que hagi estat a la presó, algun cantant, o que hagi agredit alguna dona, O, per algú exemple, així. t'agrada el reggaeton? M'agrada, però no estic gens al dia. Qui és? Ah, el... No, home, el... Com es diu aquest? La Noel. Ostres, El no em Chris surt el nom. Brown. Per exemple, el Chris Brown. Però no, aquest d'Estats Units, l'amic del Jay-Z, el P. Diddy, no? Ah, el Fat Didi. Ah! El Fat Didi. Aquest que acaben de posar a la presó perquè Bueno, sí, estava fa uns anys, sí. fent festes amb menors i tota la mandanga Sí. aquesta, Sí, aquest sí, mai el de la Didi. vida. Sí, sí, vale. I molt bé. què, Guillem, No, te no, vas jo quedar improviso, sense cistella, no? Jo improviso. Sí, Me la poso improvisa. Però no la moguis, no? Ah, vale, una altra. Aquí. Següent, sí. No la moc, no soc tan cabron. Que bo. El que menys t'agrada de la teva professió. Hòstia. En tota la cara. I fora. Agressions no valen, eh? Vale, el que menys m'agrada de la meva professió... Potser us diria... Les crítiques pot ser?
o no t'afecten tant? O els moments abans de sortir a un escenari. No, això m'agrada. Sí, els nervis t'agrada. Sí, a veure, no m'agraden en el moment, però entenc que formen part. A veure, algú és molt general, però la indústria, potser. Sí, el que menys m'agrada és la quantificació de les coses, o sigui, els valors que, no ho sé, que se li dona, o sigui, com es quantifica l'èxit i el recorregut, saps? Perquè, no ho sé, a mi em sembla que hi ha coses que tenen molt valor que trobo que no se li donen, no? Per exemple, algú que fa molt bones cançons, per mi això té un valor incalculable i a vegades això no es té en compte, saps? O sigui, es mira quants seguidors té aquesta persona. Sí. Total. En lloc de Sí. si les cançons que fa són bones o, no. Si són al TikTok, bàsicament, si fan... Sí, exacte. Llavors això hi ha coses que no entenc. Clar, quan està tot junt, no? O sigui, quan algú em sembla que ho està fent increïble i té molta quantia, llavors me n'alegro, saps? O sigui, em dona com fe, perquè dic, vale. O sigui, que hi ha gent que ho té tot, no? Però, no sé, no sempre és així. Llavors... Val, Molt bé. ho entenem. Vale. Fem una altra, sí? Sí, fem una altra. Quan et cansis pots parar, Fem aquesta última. Quin és el pitjor bolo que has fet mai i per què? Ui, va molt directe. Això és que... Ui! De què, O sigui, s'ha quedat Què ha res passat? d'entrar. No ho sé, ha fet com una volta i ha sortit. Uau! Bueno, doncs quin ha sigut el pitjor? El pitjor bolo? Si vols no pots dir on per... A veure, sí, jo recordo una vegada que vaig anar a cantar versions, fa molts anys, era com adolescent, o sigui, potser tenia 17 anys. Vaig anar a cantar versions en una festa de gent molt, molt rica i de cop i volta es van generar coreografies com per acompanyar les cançons. O sigui, jo em vaig trobar cantant i ballant, que és una cosa que no havia fet mai, i ho vaig passar molt malament. O sigui, me'n vaig en sortir, però pensava, què estem fent? Saps? Perquè jo anava a cantar i has d'estar, bueno, no sé, jo sentia que s'havia d'estar preparat per fer allò. I tot el rato volia que s'acabés. De fet, va haver-hi una mitja part i tenia com... I no vas pensar, marxo d'aquí corrent No, ja? o m'estic trobant malament... Alguna Sí. excusa d'aquestes? No, i molava la música, I els músics eren molt bons, però vaig ser incapaç de gaudir-ho. I clar, vaig pensar, Clar. mai més això. No vull cantar i ballar, no sé. Ballar d'això, Sí. Sí, Bueno, no sí, sé. de coreografies. Passem a la teva secció, Guillem. Vinga, que som-hi. si no anirem una mica justos de No, home, temps. no. Som-hi. Això d'anar justos, mai anem justos, Mar. No, no? No som coneguts per anar justos. D'acord. Llavors, Perdoni. bueno, com sempre, porto una secció i avui, doncs, portant a Judit, una persona que porta tantíssims anys en el món de la música, porto secció, joc, que se li pot dir, i és que posaré una situació, l'he anomenat, literalment, una cançó per X raó. Molt original que sóc. Llavors, per exemple, jo et plantejo una primera situació que és una cançó per començar la setmana amb bons ànims. Una cançó que et posaries a... Doncs mira, una cançó del Kirk Franklin que es diu Brighter Day. Molt bé. Vale. Clar, algo animat, no? Per començar Sí. la setmana amb ànims. Gospel a tope, cap amunt. Tu, Sí, Mar, eh? tens així alguna al cap? Flowers de la Miley Cyrus, ara de sobte. Home, molt bé. És molt bona, realment, en plan molt alegre, no? Sí. Bastant mainstream, però bueno, ja em perdonareu. no passa res. Boníssima. Veies la Hannah Montana de petita? No. No tan petita, però... Però les meves cosines sí, llavors la vaig com viure de rasquis. És que ara Clar. fa com una celebració dels 20 anys, Fa crec una que pel·lícula, són. no? Sí. Bueno, és com un documental, diguéssim. Com... Sí. Molt Sí, bé. per això li preguntava. Anem a una cançó per tirar la canya. He posat, per exemple, estàs a l'Instagram o alguna així a millors amics i llences una cançó per dir aquesta va per tu dirigida. Pot ser alguna teva, potser també. No sé si tens alguna cançó així que pensis teva de dir ei, jo potser utilitzaré aquesta per si la vols... Com d'indirecta? Sí, si la vols enamorar o enamorar el noi, llença-li aquesta. O la noia, sí. Sí. Doncs no, meves no. N'has de fer alguna, Judit? O sigui, nosaltres necessitem penjar o un Instastory amb indirectes d'una cançó teva. Ja.
Estic Jo això pensant no de... ho faig, O sigui... Estic pensant de fer una cançó que sigui una carta als Reis. Tipo, quin home volem. Els Reis d'Orient? Sí. Ah, val. Saps com? No. O sigui, una cançó que sigui com una carta, com els desitjos. Tipo, quin home volem. Vale. Pam. Vale, em sembla perfecte. Estaria bé, no? Jo la Llavors, cantaria moltíssim. Si existís aquesta cançó, és una manera, no de tirar la canya, sinó de dir hola, existeix aquest tio, escriu, saps? Per exemple. Però... Home, és molt bona idea. Sí, és bona idea. Però així com per tirar la canya concretament... Tu, mare, això ho has fet? No. No? No, és que no sé per què rius, et juro que no. Mira, o sigui, no. Hi ha una cançó del Carlos Ares que es diu La boca del lobo, Vale. que diu prefiero darte un beso antes que morir confeso. O sigui, sí, és molt maco, com ara no me'n recordo exactament de la lletra, però que parla d'això, d'arriscar-se, no? Com de dir, bueno, si estàs davant d'algú que vols fer-li un petó, doncs li fas... Atacar. No? Encara que això suposi com quedar-te atrapat en la boca del lobo para sempre, però almenys mors confés, no? Havent dit. Clar. És que jo estic molt obsessionada amb dir les coses i ser expressius i... O sigui, no te les calles, o sigui, si tu sents No. alguna cosa, ho dius. O sigui, depèn. És veritat que... Aviam. A veure, o sigui, si s'obre la veda, ho dic tot. De vegades em costa obrir la veda. Ho he de veure clar, saps? Que s'ha d'obrir la veda. Però sí, m'agrada la comunicació, m'encanta. No m'encanta gens haver de desxifrar, o sigui, la gent que no és clara i que no sé, em sembla un desgast d'energia haver d'intentar esbrinar l'altre el que deu estar sentint, pensant... O sigui, a mi m'agrada molt quan algú diu sento això, em passa això, vull això, saps? Sí, ho agraeixo. No, molt bé, la veritat. Normal. És com hauria de ser, també. No, sí, totalment. Llavors, tinc una altra que és una cançó per un viatge llarg amb cotxe. Vale, potser seria més llarg, un disco, no? Potser. Bueno... Una cançó. Bueno, un disc, per exemple, sí, també pot ser un disc. Ara pensant-ho millor. Una cançó, fira't. O una cançó que dius, estàs amb els amics en un viatge i he de posar aquesta i tothom us poseu a cantar. Sí, doncs mira, això fa poc ens va passar amb el Carlos Ares, precisament, que és algú que està aglutinant molts perfils de gent que conec. I sí, no sé, qualsevol. Té una que es diu Cigarra, que és increïble. Doncs aquesta mateixa. I, a veure, tinc una... A veure... Digues una més i passem a la següent secció. Vale. Fes-me cas. Una per mirar la posta de sol. Escoltaries música veient com es posa el sol, sí? Sí, a vegades ho he fet. Mira, m'encanta un artista que es diu Ganavia, amb Y, i té... A veure, és molt concret això que us estic dient, però té una cançó que es diu Nine Jewel Prayer, crec, i és increïble aquesta cançó per mirar la posta de sol. O sigui, et poses a puesto Ens ràpid. l'apuntem, no, Ens Mar? l'hem anotat. Ens l'apuntem. Sí, ja us la passaré perquè... Això és d'aquestes coses que algun dia es necessiten i està bé tenir-les apuntades. Sí, Nine Jewel Prayer. Molt bé. Molt bé. Doncs fes-me cas que Sí. anem amb la següent secció. Anem amb la següent. Com ens agrada el jazz, aquí. Sincerament, posem moltes sintonies que no tenen copyright, perquè si no ens ho treuen, saps? Enxapen el xiringuito. Va, vinga, aprofitant que ets de Vilassar. És que estaria tot el dia parlant amb tu de Vilassar. Però m'agradaria saber molt quin és el teu lloc preferit, per exemple, per fer el vermut. On aniries un dia amb molt de sol per fer el vermut? Ara mateix faig el vermut al Benparit, davant de la plaça de l'Església. Això m'han dit, que ho estàs freqüentant, Molt, Aquí molt, molt. Es comenta. És el meu bar. Un ocellet que no assenyalo ni res. És el meu nou bar. Abans anava al litoral tot el dia. Clar, i ara Una que mica ja de no tenim torfa. lito, Sí. has hagut de canviar. I canviant de moment del dia, ens n'anem una mica més tard, no? I més fosc, si haguessis de sortir a fer unes copes per Vilassar, ho tenim cru, ja ho sé, Molt però... cru. Però a on aniries? Tipus que vaig a Barcelona quan vull fer Sí, sopes. Sí. Hem de canviar això. Ja hem de canviar això.
Doncs sí. Hem de fer alguna cosa. Hem de canviar tantes coses, perquè O també volem Mataró. més cultura a Vilassar, per Clar, exemple. Sí. Mataró. Mataró on aniries a fer copes? Aviam, vaig anar a veure, també t'he de dir que la meva vida no em permet anar a fer copes molt. A prendre un Aquarius, si no. A vendre un Aquarius. Vaig anar a un lloc a prop de la plaça de Cuba fa poc, però no me'n recordo gaire del nom. No me'n recordo gens del nom. Era com un celler i de cop ens van servir uns gin tònics i va estar molt bé, vam estar fins mira. molt tard. Però estàvem fent com una cosa de teatre i no sé si això es fa. Potser era aquell dia. Bueno, mira, això que et vas emportar. La teva platja preferida de Vilassar? Aviam, jo vaig molt a l'Espigó cap allà, però quan era petita anava de l'Espigó cap aquí i a vegades vaig amb la meva iaia allà davant de la Torre de Nadal. Val. I amb la meva gosseta vaig quasi a premiar a la platja de gossos. O Clar. sigui, On bueno, pots no té portar-la. respost, no? No, sí, bé. Una mica totes. Me les has anomenat totes, ja està bé. I ara una mica així del poble. Què penses de les targetes blaves super random, aquesta pregunta? Per anar a tirar la brossa. No, estic super encuriosida. De què penso? Sí. A veure, és més tediós que abans, òbviament, i a mi em va passar que vaig perdre la targeta, llavors m'ho vaig haver de posar al mòbil, era lo típic de, saps, allà amb la bossa, el mòbil, no sé què, a més a vegades trec la gossa al moment, però, bueno, tot el que sigui en pro de reciclar i de que siguem cívics em sembla molt bé. Hi ha gent que no ho serveix, tot això, o sigui que llença la brossa allà No, fora. sí, jo m'he trobat moltíssimes bosses fora, Sí, exacte. això és un desastre, però és que em sembla que hi ha com poca consciència col·lectiva. O sigui, Bueno, sí, moltessin. Però clar, no sé quina és la manera de poder arribar a multar una persona. No en tinc Per ni deixar idea, una jo bossa. tampoc. Sí. ja. Per no reciclar o per deixar una bossa fora, sí. Una cosa que canviaries de Vilassar superràpidament si poguessis. Jo, Què per exemple, canviaria de diria Vilassar? el La preu de nacional. l'habitatge. La Ah, bueno, òbviament, el preu de l'habitatge... Bueno, sí, vale, doncs sí. Sí, no? Però, i Per si no, què prioritat. anaves a dir? La nacional, la pacificació de la nacional. treure-la. O sigui, des de que tinc 2 anys sento que la pacificaran i què està passant? No especifica. No arriba? Ja. Què està passant? L'enllumenat també, el podríem millorar. Ho dic perquè el meu carrer últimament està molt fosc Sí. per la nit. Aquesta setmana aquí no hi havia llum directament. I l'ambient de nit, sisplau. O sigui... @Ajuntament de Vilassar. Sí. Si ens esteu escoltant, estem aquí amb la Judit Nederman, demanem que arregleu aquestes petites coses. Doncs moltíssimes gràcies, Judit, això ja acaba. A vosaltres. Ens ha encantat que ens vinguessis a visitar. Igualment, com vulgueu. I esperem que tots els projectes de futur que tinguis doncs et vagin genial i Moltes ens veiem gràcies. pel I poble. tothom a escoltar el seu nou single, que surt avui, per la Sí. gent el dijous ja haurà sortit, però aneu-lo a escoltar. Sí, Home. sí. Avui a les 12 de la nit. A tope, Exacte. a tope. Doncs estarem pendents. Vinga, Gràcies. adéu, gent. Adéu, ens veiem la setmana que ve. Sexy.